que fem una exposició sempre és la millor i indubtablement aquesta és molt especial, tant per la temàtica com perquè avui també rebem uns descendents de l'Aurelians, amb la qual cosa també ens fa molta il·lusió rebre'ls a casa. Com a psiquiatre, Joan Obiols va ser un psiquiatre científic, defensava una psiquiatria biològica sense cap mena de fissura, sense cap mena de dubte, però a la vegada era una persona que tenia una vessant clarament humanista, estava interessat per totes les manifestacions de l'esperit humà. Meu pare, sense haver nascut a Sant Julià, sentia l'Aurelià. Per ell estava molt clar, les seves arrels eren aquí, tota la branca paterna de la família són de Cal Oliva, i ell se sentia molt cofoi. El fet que les persones tinguin peculiaritats amb la manera de percebre el món no és només tolerat, no és només una cosa ben tolerada, sinó que és molt benvinguda. És molt benvinguda perquè és veritat que aquestes diferents mirades o perspectives que es tenen de l'univers que ens envolta ajuden o enriqueixen l'expressió artística.